Un estudi elaborat per un grup interdisciplinar xifra en 281 les immatriculacions de béns immobles al Ripollès potencialment fetes per l'Església Catòlica. D'aquestes dades, tan sols el 10% surten simultàniament als diferents inventaris, el de la Generalitat, el de l'Estat i el del Consell Comarcal del Ripollès, fet amb les notes simples del registre de la propietat de Ripoll. Només 29, no arriba gairebé el 10%, són els que tenim coneixement de que existeixen a nivell comunitari, vosaltres ho coneixeu, està informat en aquests informes, en aquests estudis que ha fet l'Estat i la Generalitat, i tenim la nota simple del Consell Comarcal per saber i poder identificar quins són, perquè el problema d'aquests llistats que ha fet la Generalitat i l'Estat espanyol és que han eliminat deliberadament, perquè tenim coneixement per un procediment davant de transparència de que la informació se va donar i se va eliminar la identificació del bé. A més, han detectat errors i nombroses inconsistències. Com tracta la comarca del Ripollès aquest informe de la Generalitat. No? Tots vosaltres no existiu. Tots vosaltres són poblacions del municipi de Ripoll per aquest informe. No són municipis de la comarca del Ripollès. I això ha comportat a dir que Ripoll és un dels municipis que més immatriculacions té, però la comarca del Ripollès on més municipis hi ha que no hi ha cap immatriculació.